Des de la Conselleria d'Agricultura, Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural s'ha elaborat un projecte de drenatge de les urbanitzacions Sant Martí, Maravisa, Les Penyes i Montesano en els termes municipals de la Pobla, Sant Antoni i Bétera, per tal d'evitar les inundacions que es produeixen per aquella zona en episodis de fortes pluges. L'Ajuntament de la Pobla és l'encarregat de coordinar el procés participatiu de l'estudi d'integració paisatgística del projecte de drenatge que afecta els tres pobles. Anem a fer este dia 22 la reunió amb tots els veïns per a poder presentar aquest projecte i parlar un poc també de la participació de l'impacte paisatgístic que engloba aquest projecte, que és molt important, durant molt de temps esperant-lo i, per supost, que va vindre a millorar sobretot la qualitat de vida dels nostres veïns i les inundacions que venen patint des de fa moltíssims anys en aquesta zona. Per aquest motiu, es convida el veïnat de les urbanitzacions Sant Martí, Maravisa, Les Penyes i Montesano a una reunió informativa que tindrà lloc el dijous 22 a les 7 de la vesprada en el Centre Social de la Malladeta, al carrer Llibertat número 1. Estamos en la fase del informe paisajístico, que es un documento que una vez finalizado el proyecto solicitó la Consellería para que pudiera finalizar el proyecto y ese proyecto lleva junto a ese proyecto hace falta una participación ciudadana que se realizará este próximo jueves en la misma zona de la Malladeta con todos los vecinos y vecinas que quieran participar junto a la Consellería y los municipios afectados. Y sobre todo, vuelvo a repetir, son obras e infraestructuras muy demandadas durante muchos años y que por fin son una realidad y se van a llevar a cabo. En la reunió es presentarà el projecte de drenatge elaborat per la Conselleria i també es resoldran els dubtes del veïnat.